A França, l'Agència de Seguretat dels Medicaments recomana no utilitzar alguns medicaments contra el refredat i la grip. Es tracta dels que contenen pseudoefedrina, un element que pot arribar a causar infarts a persones amb patologies prèvies. Les autoritats calmen la població mentre revisen els efectes secundaris d'aquestes medicines, que són, com saben, d'ús ben freqüent entre nosaltres. L'alerta l'ha llançada l'Agència Francesa del Medicament. On ne risque pas un AVC pour un nez bouché. Millor no arriscar-se a un accident cerebrovascular per tindre el nas tapat. Es tracta dels medicaments contra refredat i grip que tenen pseudoefedrina. És un vasoconstrictor, és a dir, evita la congestió reduint la circulació al nas. Però com que la redueix a tot el cos, pot causar hipertensió i taquicàrdies. I si tenim un problema circulatori previ, podria conduir a l'infart. Per exemple, este porta la pseudoefedrina, este també porta pseudoefedrina. A les farmàcies hi ha 31 medicaments amb este component, molt populars i molt venuts sense recepta, i més en l'època de refredats que s'acosta. Ens hem de preocupar? En principi no són perillosos i no tenim que tindre cap preocupació. L'Agència Europea del Medicament, única amb capacitat per a prohibir-los, els té en revisió, però de moment són legals. S'està fent la revisió com es fa per a moltíssims medicaments. Per això l'agència francesa només recomana evitar-los i l'espanyola i els farmacèutics demanen que anem en compte. Persones que tinguin hipotiroidisme, hipertensió arterial, arrítmies, problemes cardiovasculars, no deuen prendre-se mai. Automedicar-se. El correcte és consultar sempre al seu farmacèutic o al metge. Amb tot medicament, sempre precaució i consulta prèvia als professionals.